15 de juny. S'ha consensuat en aquesta Constitució catalana que bloquejarem el país i bloquejarem l'economia a l'alçada de les nostres forces, en el sentit que ja, a més de bloquejar el Parlament, arreu del territori es faran talls de la circulació econòmica. Talls de carrer, talls de vies de circulació. I l'altre moment també important és la manifestació del 19 de juny. Els dos seran moments molt forts. Són una aposta perquè d'alguna manera el moviment pugi de nivell, passi a una altra etapa. Llavors, tinguem en compte que es plantejarà una altra situació i haurem d'actuar en conseqüència. Per acabar, hi ha dos governs que s'han consensuat a la coordinació catalana, que era el dia 11 la presa de possessió dels ajuntaments, els bloquejarà amb unes cassolades, i el segon lloc és que cada dimecres talls de carrer al lloc de la circulació física de l'economia per tot el territori, recolzant les lluites de sanitat, d'educació i les que es coneixen. Bona tarda, companys. Bé, agafant el torn del meu company, el segon motiu pel qual volem començar, proposem aquesta nova etapa a tots vosaltres, és que ens transformem per fomentar dinàmiques més inclusives. Estem veient que les assemblees absorbeixen molt de temps. A més, pensem que han de ser més obertes a la participació. Estem aprenent tots i totes i s'ha de deixar més espai lliure a la paraula. Veiem que cada cop hi ha més proporció de gent jove i menys diversitat. Hem de trobar un ritme més compatible amb el dia a dia de qualsevol. La plaça ha de consolidar-se com a espai de totes i com a focus per un moviment que no acaba a la plaça, sinó que aquí comença. El tercer motiu per aquesta transformació és l'autodefensa, perquè hi ha hagut alguns problemes i baralles. Les comissions de sanitat i convivència demanen deixar de dormir en aquesta plaça. Després parlaran els nostres companys i companyes d'aquest tema. I a més, hem de comptar amb les tàctiques policials clàssiques de portar gent que cregui problemes dintre de la plaça. La quarta raó per aquesta transformació és el desgast, perquè algunes companyes han tingut problemes de salut i també perquè la gent necessita parar. I, bueno, sí, un exemple paradigmàtic, encara que era el tema de cuina que havia aturat, gràcies a, bueno, ara estan ja treballant, però havien aturat per tema de cansar-se. La quinta raó que hem trobat és que fa falta tenir un espai més operatiu i agradable, perquè alguns espais del campament s'han deteriorat amb el pas dels dies, els Mossos i la Cuina. Perquè hi ha indignats que no són joves i alternatius i han de poder-se fer seu també aquest espai. Gent que no acaba d'entendre aquesta manera precària d'ocupar l'espai. L'altre punt és transformar l'acampada en un espai físic d'articulació i d'informació. Aquesta és una de les idees força del treball que fem. Nosaltres proposem un espai amb unes altres funcions. Aquest espai ens el podem imaginar de moltes maneres. Sigui com un grup de plafons, o com un semicercle al voltant de l'hort, o amb altres formes, i ja existeix un grup específic que està treballant en aquestes possibilitats més tècniques. Proposem un espai on no es dormiria, sinó que seria un espai de trobada, un espai per articular les lluites i per informar. Un lloc per donar suport logístic al que es prepari a la plaça i facilitar l'extensió del moviment. Saber què passa a altres barris, properes convocatòries, puresa de reflexions i demandes de comunitat. Aquest ha de ser un espai transversal. No cal que totes les comissions segueixin tenint la seva carta. Han de prioritzar les funcions més polítiques, informatives, comunicatives, tot i que se'ns oblidarà, evidentment, això que quedi clar,
els moments de vida comuna. Sense acampada fa falta molta menys logística, això està clar per tots. Aquest espai transversal cal definir-lo en més detall si s'aprova aquesta proposta. ¿Tú qué sabes? Potser és una mica llarg això, intentarem acabar allà, però crec que la idea clara va quedant, més o menys, i si s'allarga és perquè creiem que s'ha de justificar, que s'ha d'argumentar, que és una decisió molt important, que no és només una qüestió logística, sinó també una decisió política sobre la direcció del moviment. Si que us demanem paciència. Bé, anar concretant com seria això, la idea és que la plaça sigui sobretot un àgora i que tingui unes estructures fixes. Més endavant podem prendre una decisió de tenir un altre tipus d'estructures, però per aquest moment, per aquesta nova etapa, creiem que és important que no hi hagi un trencament en sec, no? De tenir tota la plaça ocupada i tenir aquí una gran ocupació, a tenir una tauleta d'informació. Creiem que seria una ruptura massa forta d'una plaça que hem pres, no? I que és el pol ara, no? Aleshores volem fer una cosa, una transició progressiva, i creiem que la gràcia seria dedicar aquesta energia molt més a la part política i a aquest espai d'informació a tota la gent que s'acosta aquí i que vol participar d'alguna manera, i no tant a la logística que ens està prenent molta energia. Aleshores, seguiríem, per portar-ho concret, seguiríem convocant aquí les assemblees generals, això era un punt de consens. També seguiríem fent aquí les activitats i les assemblees de comissions i subcomissions que ho vulguin. Creiem que està bé que algunes feines es puguin fer fora de la plaça, on podran ser més operatives i més còmodes, però també la plaça és un espai d'aglutinació i no s'ha de perdre. Si la gent vol fer aquí activitats, endavant. Una miqueta és deixar de dormir aquí per tenir els dies més ben ordenats i no desgastar-nos tant amb les nits. Una altra cosa important és no volem que la plaça torni a la normalitat, no només amb les activitats i les assemblees, sinó també amb les pancartes, en tots els espais que hi hagi de transmetre els nostres missatges, murals, pancartes, el que sigui, endavant. I també pensem que les decisions es van prenent segons els moments i les necessitats. Podem decidir d'aquí un mes ocupar aquí un altre cop, fer una gran acampada o fer-ho davant del Parlament o anar-se'n a la platja, i això són decisions que hem d'anar prenent i no ens hem de quedar atrapats en una inèrcia. I també pensem que quina sigui la decisió que es prengui, s'haurà d'explicar molt bé. I per tant, un bon comunicat és important per evitar manipulacions mediàtiques, per evitar malentesos entre nosaltres i per evitar malentesos amb altres acampades, sigui quina sigui la decisió presa. En resum, i ara sí acabem, proposem mantenir l'activitat a la plaça reorientant els esforços. D'una banda, redissenyar les estructures físiques, concentrant-les i orientant-les més a la vida diürna. I de l'altra, redirigir molta energia cap a la connexió amb els barris i cap a la mobilització.